Joan. Escolta, Obre-ho. No, ja ho sé, dius que facis tu. sí, però sí que... Vols que ho obri aquí al mig? Ah! El que agrada. Embastirem a qualsevol que ens vulgui tocar la fava. Ja podeu estar alerta i traieu-vos les lleganyes, que aquell que no vigili li clavaré al cul les banyes. Cada any donem la gorra a algú que ha destacat de Reus. Enguany el premi és per a uns que fan ciutat a cops de peus, perquè fan l'aniversari de 5 anys de fer el gamberro. La gorra de portador és pel Club Despertaferro.